Dia a totes i a tots. Aquí a la taula, aquesta taula rodona, per explicar quina és la situació que pateixen moltes dones i homes al territori de Catalunya en relació al Tribunal d'Avaluacions Mèdiques. I a la taula estem a la meva dreta la Conchi Saez, una afectada de l'ICAM, que després s'explicarà per què està afectada, i a la meva esquerra està l'advocat Miguel Arenas del col·lectiu Ronda. Avui estem per explicar per què es crea aquesta plataforma. Hem de dir que la primera que va començar va ser Nati, que totes la coneixeu, una dona molt valenta, una dona de 33 anys en estudis de biologia i telecomunicacions, que un dia, desesperada per la seva situació, va decidir plantar-se a la porta de l'ICAM. Què li passa a la Nati? La Nati va patir un ictus cerebral, amb totes les seqüeles que això comporta. Té moltes malalties, entre elles fístules i un trombo en l'artèria caròtida. Un trombo que està ahí i que en qualsevol moment pot crear un aneurisma, amb risc de mort per la Nati. L'Institut d'Avaluacions Mèdiques considera que pot tornar a treballar i, per tant, li dona l'alta. Ella ha lluitat no per ella només, és molt important dir això, no per ella només, sinó per totes les persones afectades per l'Institut d'Avaluacions Mèdiques. La Generalitat ha assumit i ha fet seu i, a més, s'afegeix aquesta denúncia, perquè el funcionari de torn li ha dit a la Generalitat, i ara el tema s'ha fet encara més gran. La Generalitat dona suport a l'ICAM i dona suport contra les persones malaltes.